abraçades, fotos i moltes taules per servir. El mític restaurant Casa Fermín de Mataró ja ha fet el seu últim servei. Després de 21 anys al capdavant del negoci, abaixen les persianes per jubilació i han estat molts els mataronins i mataronines que s'han volgut acomiadar de la família González Blanc i dels seus plats. Ha estat un dia una miqueta dur per això, perquè ha vingut molta gent. Agraïts perquè vingui tant i tothom es volia acomiadar, però renoi, molta feina avui. Jo el que tinc present és que, com a mi m'agrada el que faig, i he pogut decidir el que faig i la gent que jo vull a la meva casa, pues, està molt a gust. Saps el que passa? Que hostaleria és molt dura per tots, perquè s'ha de netejar molt i s'ha de fer molta feina, però si a ell li agrada la feina d'atendre la gent i a mi m'agrada cuinar, pues mira, nos juntamos el hambre con las ganas de comer. Clar, és veritat. I a vegades ens agrada el que fem i mira, amb això costa menys de tirar endavant, si t'agrada el que fas. El Fermín i la Montserrat estan molt orgullosos de la clientela que han forjat i cuidat durant tant de temps. Una senyora que porta aquí 21 anys seguits, que el dia que no puc venir, t'avisa, que diu, escolta, no vindré avui. Això se llama Carmen Jordà, ¿vale? La pobra. Tots els dies de l'any arriba. És com fixa. Almuerza, o sea, desayuna aquí. Dina. És dina. I no sopa perquè marxem, si no també soparia. Està tot el dia aquí. Portem clients de quasi tot Catalunya. I venen de fora sempre. I tornen, la veritat és que sí. Sí. L'alcalde lo tenemos fijo també. Però bueno, sí, vale, el que toque. A més, que els hem tingut a tots, a tres hem tingut, em penso ja. Que sí, no és broma, eh? Hem tingut tots tres. Clar, com que estan aquí l'Ajuntament, doncs venen cap aquí. I els agraïments també es traslladen al veïnat de la plaça Gran. Ara que estic una miqueta fotut en aquest moment, en una cama que no puc caminar, això, tot lo vinc, tots, eh? Pues, tots col·laboren amb tu. T'ajuden a treure plats, a portar coses, sí, és veritat. A la porta aquesta matí, per la matí, que no pots subir la persiana, m'ajuden tots, al pescater, amb això de la persiana, o sigui, tota la gent, de veritat, que és una passada. Els macarrons són un dels plats que ha tret més la clientela al llarg d'aquests anys i ningú s'ha volgut perdre l'ocasió per gaudir-los per última vegada. Veníem molt perquè els macarrons és el que més gusta d'aquí i veníem a provar-los una última vegada. I ella venia a provar-los per primera vegada, però ens hem quedat amb les ganes. Primera vegada a provar els macarrons i no he pogut per la gent que hi havia, però bueno, l'altre molt bo. Sempre estava bé venir al migdia perquè bueno, és com dinar com a casa, i venies aquí, fer un menú, a sobre bé de preu, molt familiar tot i tractava molt bé, però bueno. Avui ha vingut la tira de gent que s'ha quedat sense, però pensa que n'he fet avui exactament 103 racions de macarrons. Era impossible fer més, impossible. Vull dir, és que no podia fer una altra cassola perquè no m'hi cabien. I així portem tota la setmana, fent macarrons cada dia. M'ho vaig inventar jo, vull dir que no és una recepta ni tradicional ni res, però bueno, porta bolets, botifarra i el suquet és el punt pues, de cada persona, clar. Les receptes Casa Fermín, però, sembla que no es perdran i és que els nous propietaris volen seguir la línia del restaurant i mantenir els seus plats estrella. Sí, ho deixem en bones mans. I a més, més jovent que nosaltres, pues, duraran més, perquè nosaltres ja anem. Tinc gana de treballar, ells tinc molta gana de treballar, de fer coses. Diu que volen mantenir dos o tres plats, que sí que em molestaré, bueno, no molestaré, no, que els ensenyaré com funciona i tal, perquè puguin aguantar alguns plats i després introduiran el seu. No? Els macarrons i les galtes, i los, com es diu, callos, no?, però bueno, les tripes i marro, no? Sí, sí, però són callos. Ara se'ls obre una nova etapa. Toca guardar els records i gaudir de Casa Fermín com a clients. Casa Fermín no és l'únic que ha tancat tres restaurants més. Tots ells històrics de Mataró també han abaixat les persianes en aquests darrers mesos. Són la nova Rosaleda i el Mundial, situats al barri de l'Eixample, i també el Bar Nou, a Rocafonda. Tots han tancat per jubilació, però el Mundial i Casa Fermín s'han traspassat i, per tant, seguiran oberts sota uns nous propietaris.